I companys, una felicitació i salutacions des de la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres. Nosaltres duguem i portem 3 línies de treball que considerem que és important. La primera línia de treball és l'exigència d'escoles infantil d'una xarxa pública de 0 a 3 anys a nivell de tot el territori. En aquests moments sapigueu que més del 80% de la xarxa que tenim no és pública sinó són privades, i en alguna ciutat o les grans ciutats arriba a més del 90% de la xarxa que hi ha que són privades i no públiques. La segona línia té que veure en la nostra són educadors i educadores. Per tant, estem exigint en contra i per a vacunar-nos en contra de la violència de gènere que els plans coeducatius dels nostres centres siguen de nou encara més enfortits i que siguen tomats en sèrio, perquè si no continuarem en les dades que tenim de violència de gènere, que són dades molt preocupants, i per tant caldrà que els centres educatius continuen lluitant en aquesta línia. I la tercera línia que nosaltres considerem que és molt important és passar els plans d'igualtat de les universitats als centres educatius, que en aquest moment no hi ha plans d'igualtat als centres educatius, i és la nostra tercera exigència. Per tant, companyes i companys, és un dia d'asueto, és un dia però al mateix temps de reivindicació i de lluita. Companys i companyes, endavant. Gràcies.